Bé, bona tarda a tothom, bona tarda de sofà. Ara comentàvem que cada vegada es fa més difícil amb aquest solet i la gent que ja pot sortir a les terrasses de fer sofàs. Benvinguts els que sou assidus d'aquí, en veig uns quants, el Ricard, la Maria Àngels, un altre conegut veig per aquí. Benvinguts i benvingudes. Avui tenim una persona que segurament heu vist, i si no directament amb ella heu vist feines de les que ha fet. És una realitzadora de televisió, periodista de la UAB, com els bons, quan encara periodisme es deia Ciències de la Informació, i ha acabat a la tele. L'heu vist en molts programes i entre ells el d'èxit actualment de la temporada passada i d'aquesta, el No pot ser, fent de directora del programa, un tema que ens interessa molt a tots, i fent de directora d'una persona que és molt difícil de dirigir com el Jordi Basté. I, malgrat tot, ho ha aconseguit. Parlarem amb ella de televisió, parlarem del No pot ser, parlarem de xarxes socials, ella és molt activa a Instagram, té un perfil molt interessant, Rosa Olucha, si no voleu seguir. Parlarem de la seva feina, parlarem de com està la televisió, de com es troba la televisió amb les xarxes socials i de tot una mica del que vulgui ella i, òbviament, com sempre, del que vulgueu vosaltres. El format és el mateix de sempre, 20 minutets, ho fem curt i indolor, i després 10 minuts de torn de preguntes pel que vulgui preguntar, pel que vulgui saber més, i els vostres comentaris al final. Dir-vos que això ho gravem, que després ho pengem a YouTube, i que teniu el xat aquí al costat, que la Rosa anirà mirant, i si no, després ja anirem recordant les preguntes. Primer de tot, benvinguda, gràcies, Rosa, per ser aquí Gràcies a vosaltres. Amb nosaltres. I les sessions aquestes... I per què la gent no connecta les càmeres? Perquè no s'han pentinat? Àlex, no has anat a la pelo? Tu sí, Ricard. El Ricard Castellet ha anat a la pelo. És molt raro. Una que ha anat a la pelo és l'Antonella, que està per aquí, i ella sí que ha anat a la pelo avui. Escolta, per començar, molt ràpid, comencem, si vols, pel final, per el No pot ser. Voldria una mica que ens expliquessis com hem arribat aquí, és a dir, com neix la proposta de programa de No pot ser, com es desenvolupa la idea, com es ven a la tele, per què TV3 compra aquest format, per què se'n fa una segona temporada, una mica que parlem d'aquest èxit, que òbviament no és ni espontani ni per casualitat, sinó que està treballat i que porteu molt temps treballant. I una mica com neix el projecte i com arribem a fer aquestes audiències que feu amb un programa de divulgació, òbviament, no seria jo que ho digui, però crec que molt necessari. Totes les preguntes, te les puc respondre, però no en totes estic jo implicada en primera persona. Vull dir que hi ha vegades altres projectes, sí que és veritat que des de que neix la idea, perquè jo quan estava al Terrat, abans treballava al Terrat, era fixa allà, sí que estava al Departament de Continguts i hi ha vegades que es diu fa falta que anem a vendre un projecte a una televisió perquè hi ha un forat a la graella i buscant un format. I hi ha vegades que t'inventes aquest format i llavors el vas a vendre i el crees i el graves i fas tot aquest procés. Jo en aquest cas vaig entrar ja quan el procés estava començat, perquè era una idea de la Vínia, del Rubén Mayoral, i l'Àlex, que és un dels que està per aquí, va desenvolupar el projecte junt amb l'equip de continguts de la Vínia, i quan em van trucar a mi, que jo estava de freelance, ja hi havia una bíblia feta, aquest document amb el que vas a la tele, o sigui, el programa ja estava venut. Ja hi havia l'interès per part de TV3, o sigui, a mi quan em truquen ja és per dir, mira, hi ha un programa, volem fer un programa de futur, de tecnologia, el presentador serà el Basté, o sigui que ja hi havia certes coses que estaven clares. No hi havia una escaleta, no hi havia un format, hi havia un concepte, hi havia una inspiració, que era el llibre de Gràcies per llegar tarde, hi havia tota una sèrie de links, de vídeos que tu coneixes, perquè a més el Josep Maria ens va servir també de conseller de futur d'aquesta mena de brainstorming d'escaletes que teníem en un principi. I a partir d'aquí és quan entro jo i quan dic, bueno, això ho hem de convertir en un programa de televisió. I aquesta és una mica la meva feina com a directora
realitzadora, com has dit, però en aquest programa en concret la meva feina era de directora, de convertir aquests titulars, aquest programa de futur presentat per Jordi Basté, en un programa amb els seus elements, les seves seccions, i aquí és on comença la feina, pròpiament la meva feina, el decidir, doncs aquest programa portarà veu en off o no portarà veu en off? El Jordi es dirigirà a càmera o no es dirigirà a càmera? I com ho farem? Però farà donar passos? O el veurem caminant pels puestos i ho comentarem? Hi haurà grafisme, hi haurà subtítols o ho doblarem? Tot aquest món, aquest procés, que és per mi de lo més complicat, però després també de lo més satisfactori, si el programa funciona i va bé, perquè no és, de vegades fas formats que també està molt bé, que els compres a l'estranger i l'únic que has de fer és buscar la manera de fer-los aquí, fins i tot et diuen les càmeres que has de fer servir. Però en aquest cas no, estàvem totalment verges i el vam crear de zero. I va ser un procés molt interessant. El programa, per què va funcionar un programa de divulgació? Jo crec que hi ha diversos elements i que el Jordi Basté hi té molt a veure. El Jordi en aquell moment, quan a mi precisament em diuen de fer aquest programa, una de les coses que més m'atreu és el fet de que el presentador sigui el Jordi. Jo era molt fan seva, seguidora del Jordi a la ràdio, bueno, oient, i em posava el projecte, el repte de fer que el Jordi fes tele. Era un gran repte. I crec que això que també és un tio que és una màquina, que és un gran comunicador i que funciona com un tiro i la gent l'escolta, es fa escoltar. Ara, això ben embolicat i amb un programa que jo crec que tenim un equip que és l'hòstia i que està fet de puta mare i que cada capítol, cada tema... Jo quan rebo missatges cada setmana de gent, ja no només amics per WhatsApp, sinó altres que ho han vist i m'envien directes per Instagram, felicitant a l'equip, felicitant a la gent del programa perquè l'han vist, perquè els ha fet pensar, sobretot, molt important, un programa que fa pensar, que els fa reflexionar, que els ha fet adonar-se en comptes, hòstia, em va fer veure aquest programa que això és l'hòstia. I passa molt amb aquest programa, passa cada setmana, sorprenentment. A vegades potser menys, altres més. Hi ha programes que són molt sorprenents en aquest sentit, com el programa del hackeig a la democràcia, el de l'addicció. Hi ha programes que són especialment Black Mirror i són els que més impacten a l'espectador. Però que això ha funcionat molt bé. I aquesta temporada, que potser patíem més, perquè sí que és veritat que la primera va ser molt més sorprenent a nivell tecnològic, perquè era més un mostrar-hi de tot el que estava passant en el món a nivell tecnològic. Clar, aquesta patíem, perquè a més que la primera ja ho vam ensenyar tot. Aquesta és una temporada més reflexiva, més de pensar, i pensàvem que igual podia fer més mandra, i ha passat al revés. Vull dir que ha interessat molt més. Vull dir que, no sé, a nivell d'audiència s'ha funcionat més aquesta que l'anterior. També hi ha hagut aquí l'escenari aquest estrany del confinament que fa que tampoc puguis valorar molt bé. No sé si les coses haguessin anat millor o pitjor, però que evidentment hi ha més espectadors. El share tampoc crec que si hagués sigut més o menys, però el que sí que hi ha són més gent mirant la tele. I crec que això ens ha ajudat. No t'enganyaré. Aquí hi ha una reflexió, que és que en aquesta segona temporada l'enfocament és molt més social, o més social, amb les implicacions socials de la tecnologia. Jo crec que tecnologia i impacte social van de la mà, l'una sense l'altra no té cap sentit. I jo crec que ha arribat en un moment on la tecnologia hem vist que és més social que mai. O sigui, això de que ens podem trobar així i que tots haguem d'estar treballant a través d'una pantalla i amb les xarxes socials que moltes vegades havíem criticat, o amb l'expressió que estàs enganxat a la pantalla, és que ara, si no estàs enganxat a la pantalla, és que no tens ni relacions personals, ni econòmiques, ni tens lleure. I llavors... No, total. A més, hi ha molts programes que o casualment o té molt mèrit. Jo crec que quasi té més mèrit el fet de que els haguessin fet abans de que passés tot això, perquè d'alguna manera, sí, ho comentaves tu l'altre dia, saps? Vam ser visionaris o vam preveure que eren temes que s'havien de tractar. I, hòstia, hi ha hagut 4 o 5 capítols, que són molts, que han quadrat moltíssim amb l'actualitat, tot i estar gravats abans d'aquest confinament, com són el de genètica,
a nivell mèdic va ser brutal i va funcionar molt bé. El d'addicció, com tu dius, pel tema dels mòbils, que criticàvem molt l'addicció, els mòbils, i després fins i tot ens vam plantejar, és adequat ara demonitzar el telèfon quan és tan necessari, però també el de hackeig a la democràcia. Precisament la setmana que s'estava parlant del control, de si es posarien aplicacions per controlar la gent, per controlar, per saber qui està contagiat, qui no. Hi va haver aquesta paranoia del control de la població. Aquí Capítol ho va petar. Després el de l'educació la setmana passada també va ser un 10 i el mateix, estava fet des d'abans i tecnologia sí, tecnologia no, educació a distància i l'estàs mirant i semblava que l'haguessin fet aquesta setmana. És que ben bé els meus fills que estan per aquí per casa, que estan amb l'escola online, semblava que estéssim ensenyant la classe de Harvard o el professor amb el que parlàvem de classes a través de YouTube. No hi havia molta diferència. Sí. I tots els capítols realment han anat a huevo i això ha sigut increïble. Algú ja que té capacitat aquí té una bola de vidre. Sí, això passa una mica com Black Mirror, no? Que penses que estàs parlant del futur i en realitat, si ho mires bé, estàs parlant del present, no? O sigui, Black Mirror va començar sent una sèrie de ciència-ficció i ara gairebé és una sèrie costumista, perquè allò que veus fins i tot queda superat, no? Amb la pandèmia aquesta, l'ús que hem fet de la tecnologia i això em porta a l'altre gran bloc. Després ja tornarem una mica més amb la tele i parlem una mica més de la teva carrera, perquè tinc molt interès per saber com s'arriba a ser director de televisió, de programes de televisió, per la gent que ens estigui escoltant. M'agradaria enllaçar-ho amb l'ús de les xarxes socials. El vostre programa és un d'aquests programes que desperten aquest directe social, que quan està passant tu mires Twitter, mires les xarxes comenten, al·lucinen, critiquen. Sorprenentment, critiquen poc. Jo m'esperava molta més crítica per part dels cunyats de les xarxes socials, des del primer programa, ja ho vam comentar, i en realitat el que veig és molt debat i molta reflexió. Això que dius, crec que és un programa que té la virtut de provocar més preguntes que donar respostes dogmàtiques, saps? Llavors, aquestes preguntes que deixo obertes moltes vegades es resolen a la xarxa. M'agradaria que parlessis, i potser després l'Àlex, que el voldria introduir a la conversa, ja que és aquí, d'aquesta relació, o si vols tu mateixa cedeix la paraula quan vulguis, d'aquesta relació entre xarxes, directe, entre els continguts, els vostres programes veuen molt dels continguts de les xarxes i dels continguts online. O sigui, com aquesta simbiosi entre un format o un mitjà tradicional com és la televisió i nous formats o nous mitjans com són xarxes o blogs o digitals. Bueno, és que realment és un programa que és molt em refereixo que podia perfectament ser un programa de plataformes, de xarxes, jo ho dic molts cops, o sigui, quan comptabilitzes el dia següent tota la gent que l'ha vist online, gent jove, a mi em dona molta satisfacció quan m'escriuen. Avui m'escrivia una neboda que té 22 anys i que em deia que ahir estaven celebrant el seu cumple i que precisament els nois de la seva classe, els companys, estan parlant d'aquest programa, que és l'únic programa que miren de la tele convencional. Hòstia, és la bomba que et diguin això, gent de 20 anys, perquè clar, aquesta gent mira tot online. I clar, és normal que sent un programa que està parlant de xarxes, que està parlant que tingui aquesta resposta a nivell digital. A més, és que està superviu i sempre ha sigut aquesta la intenció. Vull dir, quan un programa, la intenció, a més a la primera roda de premsa, crec que vaig parlar sobretot d'això, el que pretén és fer-te pensar, i ho dèiem, perquè a nosaltres ens passava a la redacció que acabàvem una reunió o acabàvem un programa i de sobte dèiem, portem una hora i mitja parlant sobre això, us doneu compte? I això és el que buscàvem amb la gent. Fins i tot vam plantejar el poder fer un programa després que parlés sobre el que s'havia parlat del programa, perquè sempre et quedaves com curt, com amb ganes de més. I deies, és que hauríem de fer un debat després perquè el que provoca el programa després a les xarxes, tot el que m'arriba a mi per Instagram, amb ells a Twitter, és tan bèstia que és una pena no poder-lo resoldre, però al mateix temps és l'objectiu i la intenció del programa, que aquestes famílies, aquesta noia que està mirant el programa amb la seva mare o amb la seva germana, que després a casa
aquest programa els hagi fet pensar i els hagi fet reflexionar i fins i tot els hagi fet canviar d'opinió respecte a coses que abans hi ha vegades que nosaltres som no, mòbils sí. I a vegades les coses et fan pensar, és open mind i et fan reflexionar, com el programa sobre porno i els nens o coses d'aquestes que la idea és aquesta, no és donar-te respostes, sinó que et facis preguntes. Jo crec que és el millor que pot passar amb aquest programa. No sé si l'Àlex vol afegir alguna cosa, perquè realment ell té molt a veure amb el tema xarxes. No sé si em sentiu correctament. Perfectament. La veritat és que m'estava apuntant dir, bueno, realment no era el nostre paper fer respostes, sinó simplement identificar les preguntes i ho has acabat dient tu això, no? Que mai jo em pretendo tampoc ni identificar ni respondre a res a ningú. Simplement doncs, afegir aquests elements que la gent s'enganxi i entrenar una miqueta aquest sentit d'alerta i de reflexionar respecte al que està passant. No? En aquest sentit, doncs, us ho he explicat perfectament. Des del punt de vista de xarxes, particularment contents aquest any, que hi ha molta més discussió que l'any passat, no només activitats, sinó també el sentit d'aquesta activitat. No? L'any passat molta gent feia ressò de vist això i m'ha al·lucinat, i fins aquí el tuit, però aquest any sí que hi ha molt més. Ostres, he vist això i em fa pensar tal cosa, no? I animant aquest debat, amb el qual també és normal, un programa més madur amb una comunitat de seguidors més activa tendeix a guanyar, a ser cada vegada més dinàmica i participativa, no? I aquest any jo crec que s'està notant. No, Àlex, ja que et tinc aquí, i que tu vas participar a la gènesi del programa, una mica que ens expliquis com neix tot i enllaçant amb això de les xarxes, si inicialment ja hi havia aquesta voluntat de transcendir o de sumar la potència de la xarxa o us ho heu anat trobant i ara ho aneu modulant a mesura que va passant? No, la gènesi d'aquest programa comença amb el detall de portes endins de la Vínia, amb el president de la nostra empresa, que és el senyor Toni Esteve, venint amb el llibre de Gràcies por llegar tarde del Friedman i deixant-lo sobre la taula i dient es pot fer un programa de tele amb això? I amb aquest briefing vam estar-ho treballant unes setmanes fins que vam aterrar-ho en una forma. No? I pel que fa a la xarxa, nosaltres ens agrada molt de forma natural. Llavors, mai ha sigut res forçat. Tenim el Toni Noguera a l'equip portant la part de xarxes, que és una de les persones que més la toca, jo crec, ara mateix. I des del primer dia ha sigut sempre molt vocacional l'activitat. No? Jo crec que l'any passat vam apostar molt fort també amb Telegram, que era un canal molt a l'alça, que era una mena de bot i tot plegat. I bé, no hem hagut de forçar res. Des del primer dia sabíem que volíem ser un programa potent a xarxes. Bueno, jo el que celebro és això, que n'hem parlat alguna vegada ja amb vosaltres, el fet de que potser no tindrem totes les respostes, però us farem les preguntes adequades, no? Les preguntes pertinents. Això és fonamental. I el que hem après en aquest programa, perquè també nosaltres quan comences a fer aquest programa tens tu mateix una posició, no? I a la que passes 2 reunions de redacció i el que diu la Rosa, acumules hores de discussió sobre el tema amb la gent, doncs també tu mateix vas transformant-te, no? Jo ara segueixo fent servir molt el mòbil, però ara li tinc més mania que una altra cosa, saps? Sí, això és veritat. Hi ha molta gent que t'ho diu o que et felicita pel programa, dius, no, sí, jo estic agraïda, home, sempre està bé cobrar i treballar les hores que toca, però sí que és molt satisfactori. O sigui, jo he conegut a gent fent aquest programa, hem entrevistat a gurús que, hòstia, dono gràcies d'haver pogut fer. I els viatges és el de menys, però segons quines entrevistes... I tenim l'anècdota d'un muntador, un auxiliar d'edició, que va treure l'smartphone i va passar a tenir un mòbil dels anys 90 i li vam demanar que tornés a l'smartphone i no es podia comunicar amb ell realment. Vaig dir que es tornava a posar WhatsApp o que se'n anés cap a casa. Però li va agafar tal por editant el programa que sí, es va abandonar el telèfon. És real, això. Mira, m'agrada molt que traieu aquest tema perquè és una de les preguntes que tenia per fer-vos. És a dir, com heu evitat caure en el sensacionalisme, en el groguisme, en la por per la por, perquè al final dona clics i dona audiència i tot això. Com heu establert les línies mestres del programa? És a dir, de quines línies creuríeu, quines no, cap a on iríeu, fins on ho portaríeu? Jo crec que és una mica que no hi ha hagut tampoc, no s'ha hagut de fer cap reunió, vull dir, o no hi ha hagut cap conflicte de jo ho vull portar fins aquí. Crec que és una mica sentit comú i potser casualment ens hem ajuntat gent que tenim una moral similar, però jo crec que sempre hem anat en aquell punt de provocar, de plantejar aquell Black Mirror, perquè el Black Mirror per nosaltres sempre era aquella cosa, aquell dilema moral que parlàvem moltes vegades amb tu, arribar en el punt Black Mirror sense arribar a posicionar-nos. Jo et llenço la pregunta.
la pregunta del capítol de cotxes, de vehicles, sobre si un cotxe autònom et podria matar o no, o la pregunta de si l'addicció dels nens al mòbil, les clíniques de desintoxicació, per exemple, pots dir, això és una mica sensacionalista, perquè tampoc són tants els nens, però sí que hi ha aquell punt de, ei, el lloro, que això està passant. Jo crec que és aquest el límit sense... Sí, Però ja et dic, que tampoc hem hagut de reunir-nos, evidentment. Jo no posaré un nen allí encara que ens l'haguessin ofert, que segurament hagués hagut la possibilitat, perquè hem conegut a psicòlegs que tenien a nens allí enganxats o amb conflictes. Jo crec que hi ha coses que no da lugar. T'has mutejat, Àlex. Sí, l'Àlex... Desmuteja l'Àlex. Si podeu desmutejar l'Àlex, realització. Ja està, Àlex. No, simplement només complant una cosa, que hi ha dintre de l'equip molta gent que són molt tecnooptimistes i tampoc i creiem que al final la tecnologia a llarg termini ens portarà moltíssimes solucions, no? I dintre de la mateixa equip hi ha gent que és més pessimista, potser. I tampoc no volia en cap cas marcar l'endència. Al final jo crec que, i és segur que hem parlat amb tu, Anyet, en diverses ocasions, que la tecnologia només depèn de com la facis servir, no? I per si sola no és ni bona ni és dolenta. I al final crec que això que és important forma molta part de l'esperit del programa. No? Sí, segurament per això hi havia un equilibri, és veritat. Perquè, per exemple, en el capítol de tecnologia o de mòbils o d'educació, que és el que més igual, sí que hi havia gent que era més tecnooptimista com jo, dels influencers, dels generadors de contingut, i hi havia gent, però com pot ser que els nens mirin això? I en canvi jo aquí vaig matxacar molt, perquè els meus fills miren aquest contingut. Llavors, aquí potser va ser el que més vaig apretar, per dir, ei, un respecte, que és una nova forma de fer entreteniment i que estan aquí i es mereix un respecte, com a mínim, o que ho expliquem o que ho ensenyem. I sí que és veritat que l'equip estava bastant equilibrat entre la gent de ui, i els, bueno, no passa res. Fins i tot amb els roben les dades i aquest tipus de coses. I seguint amb xarxes i particularitzant-ho més, m'agradaria parlar de la teva experiència personal, perquè segueixo molt a Instagram, tu ets molt activa a Instagram. Jo crec que amb les teves històries, si les posem una darrere l'altra, he escrit ja uns quants llibres, només amb emojis i amb comentaris, però el que t'ocorres, el que cuides al teu Instagram, no sé si és espontani, si és planificat, m'imagino que coneguent-te és com et surt, però sí que m'agradaria que ens donessis unes quantes pistes i sense voler alliçonar ningú de com ho fas, com ho portes, quines línies t'imposes o no te n'imposes, què hi fas, diverteixes i punt, el teu Instagram. Que ens parlessis una mica de com ho fas. És difícil, perquè realment no ho sé. Depèn del dia. Home, no, jo l'Instagram el tinc com qualsevol altra persona d'avui dia. Com deien els nanos aquells de l'institut, si no tienes Instagram no tienes vida. Vaig començar tenint-lo com tothom, per penjar fotos i compartir experiències, i de sobte t'animes i comences a opinar. I també és veritat que vas evolucionant a mesura que evoluciona la xarxa. També de sobte ara et veus fent coses que segurament fa uns anys no hagués pensat mai que penjaries segons quines fotos o que diries segons quines coses. Però jo crec que sempre penses que t'estàs dirigint als amics que estan d'acord amb tu. Vull dir, és el que penses quan escrius una cosa o quan et cagues amb Déu, perquè soc bastant punky en aquest sentit. I l'Àlex ho sap, és que en aquest sentit ens assemblem bastant. Depèn del dia. Hi ha dies que estic molt enfadada i que penso, és que diria barbaritats ara mateix, o faria mal a algú, li fotria una hòstia a algú. És que soc molt hater. Hi ha vegades que estic del revés, llavors és com m'assur, és que no planifico. A vegades em fa pena que és veritat, que és que jo no tinc Twitter. I clar, és el bo i el dolent també, perquè ja el Twitter queda per sempre, no? Queda allà i sempre et poden treure aquell tuit. Clar, jo dic barbaritats que desapareixen. Tot i que de vegades em sap greu, m'agradaria fer una recopilació, com tu dius, de tot el tema procés, el tema monarquia, el tema no sé què, perquè hi ha vegades que hi ha fils que són divertits. Sí. No sé, suposo que al no tenir Twitter, tu em dius com ho fas? Jo crec que he convertit els stories com en una mena de Twitter
/Instagram. Vull dir, com jo no tinc Twitter, doncs faig això. Ho utilitzo per expressar o per dir el que penso o per criticar, per opinar, per tantes coses. Sí, podríem concloure que a Instagram no et dirigeixes a tu mateixa, no? Sinó que fas exactament el que vols. Sí, faig el que vull i a vegades potser inconscientment. Jo penso que ja tinc una edat que no tinc res a perdre i me la sua tot bastant de la pela. I igual m'equivoco, i l'estic cagant molt i d'aquí 4 dies em diuen no, tia, ets una penjada que ets molt pesada i a més ets conflictiva i problemàtica. No et donarem feina, però de moment no m'ho han dit mai. De moment els hi dec fer gràcia. Igual arriba un dia que no faig puta gràcia i ja ningú em vol ni veure. No sé. Però de moment ja et dic... L'Àlex t'aguantarà. Exacte, queda en petit comitè. I com que Instagram té això, que tampoc jo, els que teniu Twitter sempre parleu dels haters i això, però home, a Instagram sí que hi ha algú que m'insulta, però molt puntualment. No és allò de dir, ui, no puedo vivir, jo no soc una influencer de, ai, mis haters, mira, bufa, són dos i em fan gràcia. Però en general la gent que et contesta a Instagram és una xarxa molt amable, t'escriuen per dir-te lo bé que ho fas, lo simpàtica que ets, lo valenta, lo que mola el teu programa, i llavors això de moment no és com per queixar-se. Vale, i per tancar, i acabo jo i obrim a la gent, que comenti la gent el que vulgui. Parlant de feina i futur, tindrem tercera temporada? Jo no ho he parlat, jo és que soc freelance i ara començo un altre projecte, però que no té res a veure amb això, però no sé, a mi no ho sé, és que això depèn de TV3 i ja ho saps, depèn dels diners, depèn de tantes coses. No sé com estarà TV3, ja saps que no està en una situació ara mateix, tal com estan les coses, ni TV3 ni cap, el món en general, vull dir, jo tots els companys que tinc estan parats. A mi també se'm van parar alguns projectes, vull dir, la situació és bastant... I no sé dins d'això la prioritat que és el no pot ser per TV3, però això ja és més una cosa productora. Igual l'Àlex t'ho sap dir, el posa en un compromís. És que clar, et dirà, no puc dir res. Jo no ho sé, jo soc freelance, llavors quan em truquin, si no tinc altra feina, evidentment el no pot ser és prioritari. L'Àlex et truca. Segur que et truca, l'Àlex, segur. Escolta, a veure, ràpidament, Ricard, li volies fer una pregunta sobre política? Li heu d'obrir el micro. Sí, ara li donem poder. A Ricard. Que ho controleu vosaltres, això? Home, i tant, perquè és que algun dia se'ns ha colat el control aquí, eh? Sí, un dia es va controlar un control i va ser molt divertit. Sí? Escolta, tinc una pregunta abans des del teu posicionament polític que ha portat algun problema a nivell professional, però més o menys ja ho has respost. Tu ets una persona que públicament a Instagram, que on et segueixo, i on t'he dit que fas uns stories preciosos i molt ben construïts, doncs has sortit amb el llaç groc i has defensat un posicionament de llibertat per als polítics. I sempre pensava que si tu en el teu sector t'havia posat problemes per anar a treballar a Madrid o per tenir una... I a veure, tu li he preguntat també. De moment no, home, jo ja fa 2 anys que avui no el porto perquè estic a casa i semblaria una mica friqui, perquè després hi ha gent que em diu et posa el llaç a casa com si estigués boja. I dic que en principi... Bueno, tot i que de vegades si em connecto me'l poso perquè és com sortir a l'exterior. Però no, a mi de moment l'únic dia que m'han posat problemes amb el llaç, que anava amb l'Àlex, va ser en un local i va ser una cosa puntual d'una persona que no va fer el que havia de fer, però bueno, és igual. No m'han dit res, mai. I mira que, home, sí que et miren, no diré que a la gent és igual, no és veritat. O sigui, jo he anat a Madrid, he anat amb el llaç, he anat fins i tot a recollir el premi que ens van donar al programa Alaska i Mario, al millor programa d'entreteniment de l'Acadèmia de Televisió Espanyola. Vull dir, i anar amb el llaç, però perquè tampoc passa res, igual que hi ha gent que va amb el llaç vermell. No passa res relativament, sí que et dic que em miren raro perquè és com, hòstia, aquesta tia d'on ha sortit? No t'enganyaré, però tampoc ningú em va increpar ni... I llavors quan vaig a estrenes, d'aquestes estrenes molt madrilenyes, que acompanyo a Santi, o sí que és veritat el mateix, que de sobte estàs al fotocol i hi ha gent que li veus cares rares. Però ningú m'ha arribat mai a dir res, ni en cap feina m'han dit, hòstia, treu-te el que amb algú li molesta.
No, ja et dic, és el mateix que he contestat abans. Jo crec que també penso que estic en una situació i que tinc una edat que m'és igual. Vull dir, jo ara mateix no em trauria el llacet algun de manes que me'l traiés. Però després igual me'n penedeixo, que igual després es corre la veu d'aquesta tia és una pesada, és que no ho sé. De moment no m'he trobat i llavors, com que tampoc molesto a ningú, no... No, al contrari, Em sembla molt bé el que fas. No. Un dels temes que més m'agraden del programa del Jordi Basté i el vostre i el teu és el tema dels convidats internacionals que heu triat, que no és tan fàcil. Triar gent d'aquí, més o menys ens coneixem quasi bé tots, però realment a nivell internacional he triat gent molt potent i que m'agrada moltíssim. I una mica també m'agradaria saber, per curiositat, com ho feu? Teniu un equip que us assessora, que en tingui l'Anganyet, hi ha altra gent, o com heu fet aquesta selecció dels perfils internacionals? Ha sigut l'equip. Vull dir, igual que l'Àlex, hi ha tot un equip. Ell és el coordinador de redacció, hi ha tot un equip de redacció i cada redactor, al revés, són poquets. Ho dic perquè té molt mèrit i no... De vegades hi ha equip, hi ha gent o productores que tenen, a part de l'equip pel programa, doncs tenen grans productors de convidats que es dediquen exclusivament a això. Nosaltres teníem l'Adriana Sabata, que és meravellosa, però el contacte i els noms s'han triat entre tot l'equip i sobretot proposats pels redactors que feien aquell capítol. Si un està fent el capítol de l'addicció al mòbil i de sobte això es trobava que hi havia un testimoni superinteressant perquè, evidentment, quan et documentes, llegeixes entrevistes, veus documentals i veus a un personatge que hi havia una entrevista que és l'inventor de l'escroll vertical. I dius, hòstia, t'ho proposen, tu com a director dius, és la bomba, a por ello, contacten. Llavors teníem també el Toni, que l'ha anomenat ell abans, que és la nostra persona de xarxes, expert, el nostre hombre de redes i experto digital, que el contacta o a través de Twitter, o a través d'Instagram, o a través de la seva plana web, i llavors és, doncs, 100 corcons, 100 pesats, i alguns els hem aconseguit, altres no m'han pogut arribar a ell, però en aquest sentit estic d'acord amb tu. Precisament són aquests personatges els que dius, quina meravella haver pogut entrevistar aquesta persona o aquesta altra. És una passada. I té molt mèrit perquè són molt poquets i ha estat a base de, ja et dic, a vegades era 2 dies abans d'anar a San Francisco, me'n recordo les de Raskin, que no contestava, que havia desaparegut, estaven per allà conduït. M'acaba de contestar, en contacte amb gent d'aquí, vull dir que tot una mica així. Equip. No, Àlex? Àlex, donaré la paraula a Àlex, si cas. L'altre dia l'Àlex comentava per Twitter que hi havia un personatge que portaven 2 anys que li anava al darrere, no sé de qui parlaves o si es pot dir, si era el Harari, el Michokaku... Sí que es pot dir perquè sortirà d'aquí un parell de setmanes ja el capítol d'entrevista amb el Yuval Noah Harari, que va començar fa crec que perquè 2 anys a tirar del fil i es van registrar el gener passat. Ostres, molt bé. Sentirem el Harari, no pot ser. Basté i Harari. Basté i Harari, molt bé. Basté i Harari a Amsterdam. Les mides de la comunicació. Hi ha alguna pregunta més per aquí? Algú que vulgui fer un comentari? Àlex, Rosa, que vulgui entrar, que demani la paraula. I si no, ho deixarem aquí, anirem a fer una cervesa, sortirem al solet. Alguna pregunta? Rosa, alguna cosa que ens hagi quedat per dir? No. Tu volies parlar del Basté, no? Sí. No hi ha temps. Sí. Com es fa per fer creure el Jordi Basté? És que el Jordi Basté és meravellós. Jo crec que ens escrivim cada dia, No passa un dia que no ens escrivim o ens insultem, que és una cosa molt nostra també, molt del Jordi. És meravellós, ja està, era un xascarrillo, com que no paraves de dir el Basté, però és un personatge molt curiós. Ha estat molt divertit treballar amb ell. És una persona molt divertida. No sé si amb tu ho és, però ho és. Tothom ho sap, no?, que és una persona divertida. És que jo no ho sabia que era tan divertit. I m'ha sorprès. És bastant personatge, el que passa que jo no he tingut mai l'honor ni la feinada... De que et divertís. De dirigir-lo. No.
sí que el deixo col·laborar al meu programa de Ràdio al Matí, unes 6 hores al dia el deixo col·laborar al meu programa, això sí. No, perquè hi havia un dubte de quan, clar, saps que aquestes sessions que fem sempre és com muntar alguna cosa, volem que siguin sessions molt pràctiques, no? I no sabíem si titular-lo com muntar un No pot ser o com desmuntar un Jordi Basté. Saps? Com desmuntar un Basté. El que sí que et diré és que és molt fàcil, perquè tu no pares de dir, hòstia, que difícil, jo no em voldria trobar. I precisament jo pensava el mateix, perquè quan vas a dirigir un personatge d'aquests, que és un personatge que ja té el seu, saps? El seu món. La seva caricatura, el seu món fet, i de vegades costa, perquè a més tenen les seves manies, les seves merdes, els seus complexos, i després volen veure les coses, que no quedi malament, volen controlar, i el Jordi en aquest sentit és tan generós, em refereixo que ha fet sempre el que li han dit, no ha posat cap mena d'entrebanc, no ha demanat mai veure res, que això és una cosa que et demanen molt, i opinar, i això treu, que no em veig... O aquí qui he dit, això que he dit no ho posis, que quedaré malament. Al contrari, és com estic a les teves mans, confio en tu, sou uns professionals i pa'lante. I això és meravellós. Demostra molta intel·ligència i generositat. I ja està. Jo crec que hem acabat molt amunt, Veus que bonic? Que bonic que queda tot. Escolta, doncs agrair-te moltíssim el de Déu. Sí, l'Àlex, per cert, els memes del Basté, amb les cares del Basté, estan corrent per la xarxa. Això és una gran contribució a la cultura d'internet que ha fet el vostre programa. Sí. No pot ser. No pot ser. Però escolta, Els GIFs. Sí, els GIFs animats aquests són una meravella. Agrair-t'ho moltíssim que no pari la festa, que hi hagi tercera temporada, quarta i les que convinguin, que hi hagi molts més projectes, i agrair-te tu i a l'Àlex, sobretot, la feina que heu fet aquests dies i que ens ho feu passar molt bé i sobretot que ens feu fer moltes preguntes molt pertinents. Molt bé, escolta, gràcies a tots vosaltres. La setmana que ve... I aneu a les terrasses. Sí, aneu a les terrasses tots. La setmana que ve farem l'última d'allòs d'aquesta season, d'aquesta temporada, l'últim sofà, abans de l'estiu, i crec que serà un personatge molt interessant, que encara no es poden confirmar. No és el Harari, però està al nivell. Ja us ho confirmaré. Vinga, petonets, gràcies, Rosa, gràcies, Àlex. Gràcies a tots. Un petó per tots.